Quins són els símptomes perquè no ens portin a l'escola? Sempre que el nen tingui febre, es defineix com a febre més de 37,5. Sempre que el nen tingui un quadre respiratori, tos, mal de coll, mocs al nas, dificultat respiratòria, o sempre que el nen tingui un quadre digestiu, mal de panxa, vòmits, diarrea, o sempre que el nen tingui una erupció, grans, una erupció generalitzada per tot el cos. Si hi ha un positiu entre les persones que convivim juntes, què hem de fer la resta? Tots els que conviuen dins d'un nucli familiar, tota la família, hauran de fer la quarantena durant 10 dies. A tots se'ls citarà per fer una PCR i aquest resultat, tot i que sigui negatiu, hauran de fer la quarantena durant 10 dies. Quan hi ha un positiu a la classe i els meus fills donen negatiu, poden tornar a l'escola? No, s'ha d'esperar a fer els 10 dies de quarantena des de l'últim contacte amb el cas positiu. Si hem estat en contacte amb una classe confinada, ens hem de confinar també? No, en aquest cas són considerats contacte de contacte i no contacte estret. Per tant, no cal. Serà un contacte estret aquell que estigui més de 15 minuts a menys de 2 metres de distància i sense mascareta. És important que a l'hora del pati, mentre esteu esmorzant, mantingueu la distància i no barregeu entre grups estables. Quan ens hem de confinar i quan aïllar, quina és la principal diferència? Rentar roba diàriament ajuda? Bueno, la persona confinada en general és aquella que està o pendent d'una PCR o la seva PCR és negativa, però ha sigut un contacte estret i, per tant, el tenim a casa per tal de tallar el brot. La persona aïllada és aquella que és positiva i, per tant, o té símptomes o pot desenvolupar la malaltia i aquesta sí que la tenim doncs, a casa, amb una estança ventilada, en el cas de pediatria, doncs, amb un cuidador i que doncs, hem de mantenir una sèrie de normes respecte a la roba, respecte als estris que utilitzem, el rentat de mans, les mascaretes, les distàncies i hem d'intentar no que no surti de casa, sinó, si és possible, que no surti de la seva habitació. Quants dies dura la quarantena? La quarantena sempre serà de 10 dies, que és el període d'incubació i de contagi. Es fa el PCR a tots els alumnes si hi ha un positiu de Covid? S'ha de fer la PCR a tots els alumnes que formin part del mateix grup bombolla del nen que ha donat positiu a Covid, no a la resta d'alumnes de l'escola. Hi ha algun servei que s'encarregui de subministrar menjar i altres necessitats en el cas que tota la família estigui confinada? Sí, normalment els casos s'avaluen de forma individual, però sempre que un infant hagi de fer una quarantena o un aïllament i sigui vulnerable, valorem entre tot l'equip i ens posem en contacte amb l'Ajuntament del municipi i activem els serveis socials. Quins són els símptomes de la Covid? Com els podem diferenciar dels de la grip? Doncs en essència ninguna. Això és el que fa difícil el maneig de la Covid. Els símptomes són molt similars, la grip es caracteritza fonamentalment per febre i tos, però el Covid, a part de febre i tos, es pot manifestar amb molts altres símptomes respiratoris en nens que fan que qualsevol símptoma, doncs, amb tos, rinorrea, mal de coll, mal de cap associat, etc., també pugui ser Covid. Per tant, és molt difícil diferenciar-ho si no hi ha proves. De fet, és impossible. O fas una prova diagnòstica o, per lo que sabem fins ara, no es pot diferenciar una malaltia d'una altra. Com es poden consultar els resultats de la PCR? A través de La meva salut, registrar-se prèviament i allà a l'apartat de resultats podrem veure si és positiu o si és negatiu, més o menys en 48 hores. Si el meu fill està confinat a casa per un cas positiu a la seva classe, ell, tot i ser negatiu, ha de fer quarantena. Però tant jo com la resta de convivents hem de fer la quarantena també i ens hem de quedar a casa? El confinament només ho han de fer els contactes estrets d'un positiu. Quan en un grup estable de l'escola hi ha un positiu, a la resta del grup se li farà una PCR i encara que aquesta sigui negativa han de mantindre els 10 dies de confinament. La resta de persones que viuen al mateix domicili d'aquests negatius no han de fer cap tipus de confinament perquè són considerats contactes d'un contacte.